Avui hem aprovat diferents convocatòries per subvencions i vull destacar en especial una que va dedicada directament a ajudar les famílies de Viladecans a afrontar econòmicament els casals d'estiu. Es tracta de 60.000 euros que es veuran representats per 10 euros setmana i nen o nena. Avui hem demanat a l'equip de govern que canviï el seu conformisme amb la gestió d'alguns serveis, com per exemple el de recollida de residus. Trauran un nou contracte que creiem que no canviarà les dificultats que té actualment aquest servei, ni tampoc les condicions laborals dels treballadors. I també continuen en la mateixa dinàmica envers les polítiques de comerç. No ajuden realment els comerciants. Segueixen amb mesures com la web del 08840 que no agrada ni ajuden res als comerciants. Hoy le hemos trasladado al equipo de gobierno la preocupación de algunas entidades deportivas por el reparto de los espacios en las instalaciones municipales. Sabemos que el problema es un problema de falta de instalaciones, pero han de atenderlas. También nos preocupa sobremanera los problemas de incivismo que se vienen repitiendo. Hoy ha salido el caso de Camp Palmer, pero son problemas que también se repiten en otros barrios de la ciudad. Hoy hemos leído una declaración con motivo del orgullo. En Viladecans queremos defender el derecho a amar y a ser y expresarnos con libertad. Hemos hecho visible nuestro compromiso con las personas LGTBI+. También hemos aprobado las bases reguladoras de subvenciones del Ayuntamiento para participar en el proyecto Viladecans Women Meet Up, incluyendo la línea emprendedora a innovar en femenino. Asimismo, hemos declarado Viladecans municipio ciudad amiga de las abejas y trabajar para protegerlas. Com vostè coneixen, des de fa molts anys Viladecans treballa per la millora de la biodiversitat, tant urbana com els espais naturals. Avui hem aprovat el ple de juny declarar Viladecans ciutat amiga de les abelles formalment, amb el suport de tots els grups municipals que composem el ple.